21 Ràdio. Tast de vins, degustació de tapes en barca, passeig en vela llatina i concentració de motos d'aigua. Aquestes són algunes de les novetats que arreplega el retorn de Mescla i Fira Delta de Deltebre. Coincidint amb la celebració dels 45 anys de la segregació de Tortosa, la festivitat retorna amb una nova edició que es traslladarà al Parc Fluvial del Delta i al Passeig del Riu el 20 i el 22 de maig. La presidenta del Parlament de Catalunya, Laura Borràs, inaugurarà la fira. També es projectarà l'exposició del Tebre, Desarmant Records, que rememora els moments històrics més rellevants. Així ho ha remarcat l'alcalde del Tebre, Lluís Soler. El convidat d'honor d'esta inauguració de l'exposició del Tart i d'esta dia de commemoració als 45 anys del Tebre, el dijous per la nit, serà l'il·lustrador, el creador gràfic, Albert Vidal, una persona pues, que ja fa moltíssims anys que porta tot el que és la part il·lustrativa de la revista municipal Les Aigües, una persona que ha treballat jove, que ha treballat en mitjans de comunicació importants, que desperta també emocions a través de les seues, a través de les seues creacions publicitàries, que també porta el nom de Deltebre, com ha sigut crear la marca Deltebre Dansa. Entre la Fira Gastronòmica de Mescla i Delta Fira es comptarà amb la participació de més de 45 estants amb la novetat de la primera nit de tapes de Mescla, on es podran degustar tapes exclusives. També es realitzaran demostracions de cuina amb diferents estrelles Michelin com Eduard Xatruc, Jeroni Castell i Pep Moreno. A part, doncs, també el que voldríem comentar d'aquesta programació de Mescla doncs, seria doncs, que també tindrem aquests cuiners de renom d'estrella Michelin que també ens acompanyaran i que volen donar i posar en valor el que seria aquesta fira gastronòmica, com és Mescla. En aquest cas doncs, tindrem l'inaugurador aquest divendres per la tarda, a partir de les 6, doncs, la inauguració doncs, per part d'Eduard Xatruc, aquest cuiner d'estrella Michelin, que també copropietari d'aquest restaurant de compartir de Cadaqués i també disfrutar de Barcelona, pues, considerat aquest últim com un dels cinquers restaurants millors de tot el món. I això pues, donarà aquesta presència pues, d'aquest cuiner de renom pues, per a donar i potenciar aquest producte local que tenim. 21 Ràdio també estarà present al Delta Fira amb un estand propi, des d'on es faran entrevistes i programes en directe com Loboti, una nova secció del creador de continguts Berti. Es pot consultar la programació de Delta Fira i Mescla a www.mescla.cat i a la pàgina web de l'Ajuntament de Deltebre.